Això és Catalunya. Catalunya és un país i una comunitat autònoma d'Espanya. A Catalunya hi ha 7 milions i mig de persones. A Catalunya, com a la resta d'Espanya, hi ha seguretat social, educació pública, lleure... Bé, potser no tot el lleure és el mateix. No és el mateix perquè a Catalunya també hi ha diferències, perquè és cert que som una mica diferents. Per exemple, tenim els Mossos d'Esquadra i peatges. Però aquestes no són les úniques diferències. Hi ha una altra cosa que afecta 84.000 persones. Tots n'hem sentit a parlar, però no ho coneixem fins que li hem de fer cara. Sí, estic parlant del treball de recerca. Com tota història, tot ve d'un principi. Aquesta és la meva classe. Estem a l'Institut Joan Manuel Zafra. Que contents ens veu, Alguna que altra vegada ens havíem parlat del treball de recerca. Però nosaltres, i crec que força gent em donarà la raó, ens seguíem fent els suecs. Ens mantenien despreocupats, alegres i aliens. Però un dia les coses van canviar. El treball de recerca va passar a formar part de les nostres vides. Més concretament, el 9 de febrer del 2010. Aquell dia, la professora Maria del Pilar Menoyo ens va donar una conferència sobre el tema i ja la vam liar parda. El treball de recerca va passar a ser el tema de conversa. La gent es va començar a preocupar. Ningú hagués donat res per la pobresa en el món. Però allà estàvem, morint-nos pel treball de recerca. Més o menys. M'he portat moltes sorpreses, realment. Jo em pensava que el treball de recerca... Un treball de recerca no és un treball com qualsevol altre, és un treball... Ens van dir que era un treball de recerca. És allò que penses, treball de recerca. No tindria temps per dedicar-li al treball de recerca tot el temps necessari com per... Però a veure, què és el treball de recerca? Algú m'ho pot dir? ¿El que preguntó? Sí, trabajo de recerca. El trabajo de recerca en principio es un trabajo de investigación que tenéis que hacer en segundo de bachillerato. Si no recuerdo mal es un 10% de la nota y que tiene como objetivo a grandes rasgos poner en práctica las habilidades y procedimientos que de alguna manera habéis ido desarrollando a lo largo de la secundaria obligatoria. El treball de recerca, per mi, és que és una oportunitat per vosaltres i per nosaltres per aprendre. I és mirar el món amb els ulls de la curiositat, de dir, ostres, tinc curiositat per investigar això, em fico. Investigar? Fas una investigació? És un treball en què fas una investigació que l'has de presentar a segon de batxillerat. És obligatori a Catalunya. Com? Només es fa a Catalunya? Ahora mismo creo que Cataluña es la única comunidad autónoma en la que se hace este tipo de... Però com és això? Com és possible? Doncs mira, no ho sé. Aquesta cosa sí que no ho sé, perquè quan marxes fora de... Bueno, clar, les diferents autonomies tenen diferents competències, no? Suposo que en un moment determinat una sèrie de profes o una sèrie de gent que va pensar en aquest moment que dius, bueno, posem en situació de recerca l'alumne, perquè si no arriben a una universitat i no saben ni per on començar. Sí, a mí me parece importante porque luego llegáis a la universidad y en la universidad dan, o por lo menos en mi época, ahora también ha cambiado bastante la universidad, pero en mi época daban por supuesto que teníamos muchas habilidades y muchos procedimientos adquiridos que no los habíamos trabajado nunca durante nuestra etapa de enseñanza anterior. Però dius, és que no tothom arriba a la universitat. I aleshores dius, però és que un treball de recerca t'ha de servir per la teva vida, perquè a la teva vida trobaràs recerques contínues. Per a tota la vida? El més important de l'escola no és ensenyar-vos que si equacions, que si com es fa un pentàgon i com no sé què. Si no aconseguim ensenyar-vos com heu d'espavilar-vos per aprendre,
després totes aquestes coses un se les oblida, excepte les més importants. I aleshores el més important és que sapigueu espavilar-vos i trobar la informació, ordenar-la i a partir d'ahir deduir coses. A veure, o sigui, el treball de recerca és un treball que hem de fer ara, a segon de batxillerat, que pel que sembla porta molta feina, que només es fa a Catalunya i s'ha d'investigar, s'han de deduir coses. Això és tot. Hem de tenir capacitat, doncs, d'avaluar possibilitats per veure quina és la que ens interessa més. Judici crític, prendre decisions, creativitat moltes vegades. Tenim que posar en joc qualitats com són la persistència amb el treball, perquè la recerca, doncs, hi ha vegades que et trobes perdut, dius, bueno, i ara aquí, per aquí no vaig, hem de tirar enrere. Per tant, hem de posar en joc moltes competències, moltes capacitats, i posar en joc totes aquestes competències i capacitats, sens dubte, faciliten el seu desenvolupament, que és necessari no pels estudis superiors següents només, sinó per tota la vida. O sigui que es tracta d'una cosa molt important, perquè val la pena, no? Clar, a veure, això depèn de com cadascú s'ho prengui, no? Tu pots prendre't el treball de recerca com una oportunitat per fer alguna cosa que sempre has volgut fer. Sincerament, jo no li trobo massa finalitat, bueno, no té finalitat per mi. L'únic per mi és tocar els nassos i fer-te preocupar per coses que no t'hauries de preocupar en segon de batxillerat, tenint després la CL y todas estas cosas. Pero lo normal es que a todos nos cuesta hacer las cosas diariamente. Dejamos normalmente que se nos acumulen. Tots els alumnes, quan acaben el treball de recerca, diuen que els hi ha estat profitós. Y claro, cuando las cosas se acumulan, ¿qué suele pasar? Que el trabajo de recerca tenéis que entregarlo en un momento en el que estáis en segundo de bachillerato, algunos con materias de primero de bachillerato. Pels profes, dirigir treballs de recerca també és interessant i ens agrada. Ara, quan estàs al mig, quan estàs al mes de novembre i vas enfeinat i tens exàmens i quan et parlen del treball de recerca és un malson. Però a veure, en què quedem? No hem dit que era una cosa bona? Sabeu què? Anem a lo segur. No, mira, millor ho farem així. Hola, em dic Matías. Tampoc servirà. El cas és que sí, hi havia informació i sí, hi havia treballs de recerca fets en vídeo, i uns quants, però ningú s'havia preocupat per retratar el treball, mostrar què és realment fer un treball de recerca. Bé, de fet, un vídeo sí que hi ha. Però a part d'això, res. Cap documental, reportatge, res. I ara què? La informació escrita està molt bé, però em vaig quedar igual. Ens hem d'esforçar més o ens centrem en les matèries? M'aportarà alguna cosa? Fins a quin punt m'estressaré? Algú havia de fer alguna cosa al respecte. I així és com va començar el meu treball de recerca. Vaig decidir que faria un documental sobre el treball de recerca. Però com ho faria? Com faig un treball de recerca sobre el treball de recerca? Gravaré com diverses persones fan el seu treball. Un treball de recerca en el que surt gent fent un treball de recerca.
Així, tothom que mira el vídeo podrà veure com és realment, amb les emocions, les dificultats... Tot en primera línia! És perfecte! Haig de reconèixer que la idea, com a mínim, em va motivar. I aquí estava jo, fent de reporter de guàrdia. Aquesta és la primera reunió que vam fer amb els tutors. I aquests són els primers alumnes que xuparan càmera. La Laia, l'Oriol, l'Almudena i l'Ariadna. Ja els anirem coneixent. Escoltem una mica què diuen. I és important que tingueu present que tampoc és el cas amb aquests alumnes, però que tingueu present que la responsabilitat sobre el treball de recerca és vostra, no és del tutor. És possible que us estigueu preguntant què vol dir la paraula tutor? O qui són aquests senyors? Són professors que ens ajuden a enfocar, que ens ajuden a plantejar el treball de recerca, ens porten un seguiment i crec que és molt necessari que et porti una persona que ja entén, perquè és que si no vas més perdut que jo, què sé. La funció és animar. Animar, perseguir, dinamitzar y reconduir. La función del tutor de recerca es orientar y garantizar que los pasos que sigue el alumno son correctos. A veure, jo penso que el que ha de fer el tutor és que l'alumne vegi en el tutor o la tutora de recerca la persona en la qual en un moment determinat està ahí. Totalment necessari. Totalment necessari. Si l'alumne té molta autonomia, doncs l'utilitzarà poquet. Perfecte. Discutirà d'altres grans temes, però si no, doncs l'utilitzarà més. Però el tutor de recerca, jo crec que si no hi haguessin tutors de recerca, hi hauria molts moments en què l'alumne es trobaria sol, perdut. El que no ha de fer el tutor és fer el seu treball de recerca, agobiar l'alumne de manera excessiva. Què no ha de fer? Fer-li el treball. Què no ha de fer? Oblidar-se del seu alumne. És a dir, que si ha passat un mes i no l'ha vist, i no... doncs ha d'anar a darrere. El que passa que arriba un moment també que hi ha casos que dius, bueno, tu t'ho faràs. Una altra cosa important, treball de recerca. Mireu, en aquests moments no estem a la meitat del batxillerat, però quasi. Per què? Perquè el segon curs és curtíssim. I després què és el que passa? Arriba el mes de desembre, tothom va de bòlida amb el treball de recerca, baixa a nivell. Tens exàmens, o sigui, les vacances de Nadal, si tu has muntat malament, s'ha de refer. I proves les recuperacions del primer trimestre, exàmens ja que tens el segon trimestre, el treball de recerca no, però això és molt important, portar la cosa d'una manera pautada i En aquests moments hem d'haver aconseguit de trillar un tema. Jo, el meu tema és teràpies assistides amb animals. Vaig estar buscant ja... Teràpies amb animals. Podem concretar més? Sí, a mi m'agradaria... Vull fer una comparació entre dues teràpies assistides amb animals, una amb dofins i l'altra amb cavalls. A veure què fan i en què consisteixen cada una d'elles. És que tinc un problema, perquè jo necessito que sigui una espècie de repte per mi. Perquè, no, en sèrio, és que si no, no m'hi posaré. Doncs bueno, ara mateix estic mirant llistes d'idees sobre treballs i tal, així, en projectes com l'Argó o el de la Politècnica, a veure si veig alguna cosa que m'interessa per poder basar-me treballant en allò. Vull dir, jo necessito que sigui un tema que realment m'interessi i que em suposi un problema, perquè d'aquesta manera llavors és un interès. Un que no és monosubjectiu i l'altre que... I aquests dies que portes buscant temes i això, jo m'estic agobiant molt, no sé per on anar, perds molt de temps mirant en general què vols fer, si ho tens clar encara, però si no, perds molt de temps pensant en què ho pots fer, després trobes temes i no et serveixen de res o... Et preocupa no trobar un tema? Molt. Estic molt estressada i ara que estem d'exàmens, doncs no sé de què fer-lo, i per on començo, m'ha dit molta gent que és la pitjor part buscar un tema, però sembla ser que soc de les persones que pitjor ho estic passant, per dir-ho d'alguna manera. A ver, Almudena
hoy me planteaba que tenía que hablar conmigo porque he ido pensando ya. Yo creo que Almudena, en el momento en que me planteé los temas y yo la oriente, esto seguramente lo haremos a lo largo de esta semana, con lo cual probablemente la semana que viene ya pueda empezar a trabajar en su tema concreto. Sembla ser que mentre que la Laia i l'Oriol ja tenen tema, l'Almudena i l'Ariadna no se'n surten. Tot i així, encara és aviat per preocupar-se. Com està sent el progrés? No, en aquests moments encara no podem parlar d'això. En aquests moments la gent ha d'estar preocupada de treure's el primer de batxillerat. El treball de la cerca no pot començar ja a agafar un primer pla. Creo que lo harán. Una vez has decidido lo que haces y qué quieres conseguir, el camino se va labrando. Es lo menos complicado. Para mí lo más complicado es acotar y decidir, bueno, realmente yo lo que quiero indagar es por qué pasa esto, en qué circunstancias y a qué conduce. Uns dies després coneixem un nou subjecte, en Roger Pissabarra. Igual que l'Almudena, l'Ariadna i l'Oriol, està fent el batxillerat tecnològic. Ja ha decidit el tema. El meu treball pretén plasmar les dificultats que tenen la gent discapacitada enfront als llocs públics com tant podria ser aquesta escola. Doncs escrit aquest tema perquè més endavant pretenc fer una carrera que ja pot ser arquitectura o una enginyeria i m'agradaria començar com alguna cosa relacionada per veure si realment m'agrada. El 19 d'abril, juntament amb l'Oriol, fan una reunió. Sí, està involucrat com una primera idea, però... Caldria que passessis a fer detalladament el pla de treball. I què diu l'Oriol? Jo he de fer l'esquema. Has fet un esquema. Així m'organitzo una mica la meva ment. Molt bé. Idea principal, crear una animació de curta durada aprofitant els recursos domèstics, informàtics i els meus coneixements artístics. En definitiva, no estem plantejant ni una hipòtesi, ni una pregunta, ni una descripció, sinó que simplement anem a crear alguna cosa. Estava en una classe de tutoria amb el Maria José i estava mirant una web i vaig veure la creació d'una animació. I vaig pensar, hòstia, doncs em podria anar bé per enfocar el meu futur. La veritat és que aquest treball em sembla que em podria orientar a decidir si realment vull ser animador, il·lustrador o després de cantar sobre una cosa artística. Les noies, per altra banda, també es reuneixen amb la seva tutora. Estaba con una amiga que hacía interiorismo. L'Ariadna ha trobat tema. Quina alegria! ¿Vale? Entonces se me encendió la luz, ¿vale? ¿Me vas a declarar mi casa? No, a ver, yo cuando voy a un campo, ¿vale? Las instalaciones, ¿vale?, que tenemos son un asco, así de claro, ¿vale? O sea, está súper mal adaptado y no está hecho ni adaptado a las necesidades de lo que hacemos ni nada, ¿vale? Entonces yo había pensado hacer un diseño, ¿vale?, de un local digamos, real. Pero hay un problema. ¿Y cuál es la hipótesis? Claro, es que ese es el problema. Ahí hurga un poco más allá de si pasa algo, porque siempre hay que abandonar este tema. Sobre todo piensa en eso, en la manera de decir, bueno, el planteamiento tiene que ser el diseño o la mejora de las condiciones de la red procuraría una mejora en la situación pedagógica o qué tipología de chavales van al cabo, si tienen problemas familiares y... Problemes familiares, acogimiento social... Potser no parlen del mateix tipus de cau. No, em pensava que seria pitjor la reacció realment. No, perquè com que ella és així molt de mates i tal, em feia una mica de por, que tampoc semblava tan segura. Hi ha hagut un progrés mínimament, no sé, cap a un 8 en el treball, i encara que no tingui hipòtesis, com em va dir la meva tutora Riqui ahir, ja hi ha alguna més. Sé per un canvi en el meu treball, abans no tenia absolutament res. Però res, vull dir, tenia el problema del treball de recerca ja i era com, vale, estaba con treball de recerca y quería saber tú de qué lo haré. A veces que de alguna manera tú cuando presentes el trabajo tienes que convencer de que hacer el diseño de un cabo es algo realmente importante, porque si no, bueno, es como si yo presento un trabajo de recerca de la renovación de mi cocina, ¿entiendes? Bueno, muy bien, nos alegramos mucho de que tú cocines mucho mejor en tu cocina, pero a nosotros realmente el que tú renueves tu cocina... L'Almudena es queda sola. Dels treballs que segueixo, és l'única que encara no sap què fer. Dale un poco más de vueltas al tema, porque yo Porto molts dies buscant, penso uns quants temes, els plantejo, però no acabo de trobar la xispa, la cúspide del treball que sigui atractiu, diguem, i que pugui treure
I com ho faràs per trobar un tema? Parlar amb gent, amb qui tingui bona relació, que els conegui, em puguin dir algun tema així que sigui interessant, llegir revistes sobretot, a veure si trobo alguna interessant. En l'anterior entrevista també vas dir, vas admetre que et feia por el treball de la recerca. Perquè jo soc molt vaga. Soc molt vaga i em fa por columpiar-me. Conclusió? L'Ariadna té tema, però encara l'ha de retocar. I l'Almudena, tal com diu ella... I molt peix, vaig. Ha arribat l'hora de presentar el nostre següent convidat. Vull dir víctima, vull dir alumne. De fet són dues, perquè volen fer el treball de recerca en parelles. Bueno, que es presentin a elles mateixes. Doncs jo em dic Clara Martínez, faig el batxillerat humanístic i faré el treball amb la meva companya. Jo em dic Jordana, faig el batxillerat social i faré el treball amb la meva companya Clara. Com heu arribat a la decisió de fer el treball juntes? Doncs perquè ens interessava la biologia marina a les dues i vam pensar tortugues al mateix temps. Com? Però si no sou d'aquest batxillerat? El que teniu clar és que voleu fer un treball biològic. Sí. Científic. Científic. La biologia marina. Sí, pot ser amb animals. Sent alumnes del batxillerat social humanístic. El treball en grup, si les persones saben el que volen fer, sí. Si són dues persones que han donat la casualitat de que cada una d'elles vol fer una cosa que és sobre el mateix tema, doncs aleshores les agafem i les juntem per fer un treball de recerca. El que a mi no m'agrada és que siguin dues persones que vulguin treballar juntes i aleshores a partir d'ahir busquin un tema juntes. Penso que no és el camí. I fent això no us serà més difícil? Sí, però ja ho hem dit i tot això i ara no estaria bé dir no, ara ja fa una cosa i una altra. És a dir, que segons ha dit ella, tireu endavant aquesta idea per no canviar. I tant. Jo, la veritat, no ho veig molt clar. Creieu que podreu arribar ja on us proposeu? Sí. Com a mínim ho intentarem. Que suposo que a tothom li preocupa no arribar a les expectatives del que el tema suggereix o tema expectatives del professor i tal, suposo que a tothom li preocupa, però el important és que ens esforçarem i que seguirem endavant. Get older now. We've just been younger in our dreams. Una mica em preocupa no arribar on la gent té previst que arribi. Però, intentaré fer el millor que pugui. Crec que l'estudi, la reforma i tot això em portarà bastant temps, però no sé com que ho intentaré fer l'estiu, crec que podré fer-ho. Molta atenció amb el que acaba de dir. Anem a fer un petit salt en el temps. T'has posat en contacte amb el teu tutor durant l'estiu o...? No, encara no. És que no tenia por de dir-li alguna cosa... No, gens. És a dir, sempre les entrevistes han estat perquè les he demanat jo. Quan en comptes de demanar-les ell, les he demanat jo. Escolta, Roger, ensenya'm què tens sobre la taula, què has fet, què... Demà t'ho porto... Bé, després ja veurem què passa. A veure, doncs vinga. Els objectius que em marco doncs són els següents. Veure fins a quin punt són terapèutics els animals esmentats. La Laia, com jo, vol fer un seguiment. Diu que estudiarà l'evolució d'un pacient de dolfinoteràpia o equinoteràpia o una cosa d'aquestes. Podrà trobar algú que es deixi molestar? Descobrir si les teràpies són útils a totes les malalties o hi ha limitacions. Per exemple, quan tu parles de totes les malalties, aquí estàs parlant de l'infinit. Sí, clar, però has de concretar la feina, veuràs clar, o sigui, això és la plantilla, vull dir, clar, després fas el treball i et trobes amb el... Vull dir... Doncs ja sabem el que toca.
Consell típic. Jo aleshores el que faria ja seria començar a redactar. Començar a redactar... A buscar informació, a buscar informació i... Què han fet els altres? El que jo no sé és si hauria de fer-ho, tal com em vas comentar, explicar com es fa per directament que algú pugui donar a terme o estudiar-ho i després explicar-ho. En definitiva, el que hem d'aconseguir és que quedi clar què és el que anem a fer, com ho hem fet, de tal manera que una altra persona ho pugui llegir en un altre lloc i intentar reproduir-lo. L'Oriol ha portat un índex, crec que és del seu treball. La situació no ha canviat molt, segueix volent fer una animació, però encara no sap de què. I el nostre amic Roger? Després de donar-li voltes i passar per diferents possibles, m'he decantat per fer un estudi de l'escola Zafra. Al final ha decidit fer-ho a l'escola. Més que una vivenda. Sí, en un principi sí. És que sí. Crec que sí, perquè... Jo dic perquè l'escola, per exemple, possiblement sigui molt més senzill. El cas és que encara no ha començat del tot la cosa. Però bueno, només estem a maig. Aquestes imatges no aporten res, però havia de posar alguna cosa amb la música. Quins records! Ai! Well, I talk to the animals day after day, and together we figure it out. Yeah, we meet by the bramble bush down by the stream and discuss the concerns and the doubts. Well, I don't know what I'm looking for, but it sure don't have to. Us presento en Pol. Hola, Pol. Molta atenció perquè també vol fer un vídeo. Després de la reunió, parlo amb ell. Doncs havia pensat en fer un vídeo musical, un videoclip, principalment perquè m'agrada molt la música. Però sobretot també m'interesso per un videoclip perquè m'agrada mirar-lo molt a YouTube. Va arribar un punt en el qual em vaig interessar en saber com es crea. Intentaré fer una part teòrica, en la qual explicaré què és un videoclip, els elements que el formen. Després la part més important serà la part pràctica, en la qual amb tu hi ha uns més. Ostres, ja m'estàs liant. S'intentarà en un local o a l'aire lliure gravar-lo. Ara mateix ja acabo de començar, no tinc res fet. Ja t'he demanat ajuda a tu per gravar, ja tinc els meus 4 ajudants. Aquest estiu intentaré començar a gravar-ho ja tot i editar-lo. I passat l'estiu ja començaré a fer la part teòrica. Un treball de recerca no és un treball com qualsevol altre, és un treball en el qual s'ha de treballar al llarg dels mesos, diàriament, i m'ocuparà bastant de temps. No em preocupa tant com altra gent, però una mica sí, perquè, clar, com qualsevol alumne, un treball de recerca representa una nota molt important pel seu futur. Estic una mica preocupat, però tampoc tant. Trobo que és simplement un treball com qualsevol altre, l'únic que... Un moment. Rebobinem. Trobo que és simplement un treball com qualsevol altre. Alguna cosa no està molt clara. És un treball com qualsevol altre, però... Un treball de recerca no és un treball com qualsevol altre. L'ampolla mig plena o mig buida? Suposo que tot depèn de com es miri. Fixa't tu que ja estem a juny. Encara que les classes truen molt de temps, els treballs van avançant. Per exemple, l'Oriol ja sap què fer. I aleshores què és el que passarà? Anem a veure què és el que passarà. Tot comença una classe de tecno dut a terme per un profe. Resulta que aquests demana als alumnes que realitzin un treball sobre els materials que s'han utilitzat al llarg de la història. Ja és alguna cosa. Així doncs, els diversos personatges pensaran la manera de trobar informació, mostrant en diverses escenes les idees que van tenint. Però el que ha portat avui dels personatges vol dir que ha estat rumiant, que se'ls ha estat imaginant, que s'ho ha passat bé fent-ho, però la història encara està feble. Com a prototipos de la classe poden ser divertit, poden estar bé. Passa que a mi em fa por començar a utilitzar el flash i adonar-me que... Ei, ara què passa aquí? Bueno, comences a utilitzar el flash, te n'adones de coses, les deixes per escrit i dius, he de prendre una decisió.
És a dir, si això ho hem de fer amb animació per ordinador, ha de reconèixer el software, no el domina. No el domina ni ha començat quasi a... No el tenen instal·lat, crec. Aleshores, això és una mica preocupant, perquè l'estiu és molt llarg, però l'estiu és molt curt. O sigui que estem en un moment perillós. En Lluís també és el tutor de la Laia. La seva situació potser és una miqueta més endarrerida. És a dir, té clar el tema, ha fet un parell de trucades, li han dit que ha trucat em sembla a Benidorm, és a dir, unes coses molt llunyanes que no les té aquí, i li han dit una mica què és el que pot trobar-se, però ahí ens hem quedat. Han arribat les èpoques d'exàmens i ens hem paralitzat. Per acabar de quadrar el seu tema, la Jordana i la Clara van a l'Escola del Mar de Badalona. Allí els hi parlen de quines possibilitats tenen. Perquè al fi i al cap són organismes, diguem-ne, sedentaris, tant les algues com els que viuen viuen en aquella zona i pràcticament... De fet, parlen molt. I parlen, i parlen, i parlen... El cas és que el dia 13 d'agost la Jordana queda per assistir a una recollida de mostres a alta mar. Jo no podré ser-hi, però li he demanat que faci fotos. El tema? Ah, sí. Estudiaran l'evolució del plàncton al llarg de les diferents èpoques de l'any. I per què heu escollit aquest tema? Bueno, en un principi no havíem escollit aquest tema, o sigui, la cosa ha anat evolucionant fins a arribar al plàncton, però en un principi no. Vam començar amb les tortugues, vam seguir amb els eriçons i vam acabar amb plàncton. Per què no fem un flashback? Doncs perquè ens interessava la biologia marina a les dues i vam pensar tortugues al mateix temps. I vam dir, ostres, no ens ho podíem fer juntes. I per què heu descartat aquestes opcions? Perquè les tortugues era un tema difícil, els eriçons també, i el plàncton, es pot aconseguir plàncton. Bàsicament és perquè no vam tenir resposta al centre aquell de recuperació de les tortugues. A mi em van venir dient que volíem fer alguna cosa de tipus d'animals, però volíem fer animals grans. Volien anar a algun centre de recuperació d'animals en perill d'extinció, però clar, allà no ens hi van fer cas. I després quan van veure que no podíem fer animals grans, van dir, doncs animals petits, què podíem fer que fos una mica pràctic? Home, en aquests moments estan començant. Estan fent pràctiques per a veure, de classificar tot aquest plàncton que hi ha. Ja que es dona l'ocasió, jo pregunto, com és que volen fer un treball científic? Carai! Sí, home, això em va cridar molt l'atenció. Però ells també van comentar que la biologia els agradava, que el que els agradava eren les matemàtiques o la física, diguéssim. Llavors els feia gràcia fer alguna cosa de biologia. No se'm hagués ocorregut amb elles dues enviar-los com a la gala, doncs a l'UB fer un treball d'enginyeria genètica. Però aquest treball el poden fer, no necessiten uns coneixements especials de biologia tampoc. Ah, d'acord. Així doncs, no hi haurà cap problema. Us presento a la gala. Més val tard que mai, dic jo. Està fent el batxillerat científic i vol fer un treball científic. De fet, el seu treball científic serà el més científic de tots. Fins i tot anirà a un laboratori. Sona bé, eh? Aquesta és ella fa uns mesos a l'Hospital de Bellvitge. Preocupada, desorientada, sense saber què fer. Quan em van dir que havia de fer treball de recerca, em vaig plantejar fer-ho sobre el cervell, perquè trobo que és una cosa interessant. Jo volia fer alguna cosa que tingués a veure amb el cervell. El cervell és una cosa molt complicada, molt rebuscada, i per altra banda en un àmbit amplíssim. T'has de cenyir en un punt determinat, si no t'hi perds. Però clar, em van dir que era molt complicat el que havia de fer, i em van dir que ho deixés per quan acabés la carrera, així que vaig haver de canviar de tema. I com que ja estava bastant farta de buscar temes, al final em vaig resignar a dir-li a la meva tutora que m'escollís ella el tema. Quan van allà, en Joan Blasi, catedràtic, va orientar sobre les diferents possibilitats. En paraules molt generals, jo de fet no tinc ni idea, farà el treball sobre les modificacions genètiques. A principis d'estiu farà la part pràctica. Jo crec que l'estar a la universitat, en un departament de la facultat, veiem com es fa recerca, però ell està fent allò i hi ha d'altres que estan fent altres coses. I és una cosa molt bona, és molt interessant. Bé, Gala, encantat de conèixer-te. Esperem que vagin bé les coses aquestes que faràs. Atenció, que l'Almudena ja té tema. Doncs vaig anar a parlar amb ella per acabar d'escollir un tema i això, i ella em va proposar que feia uns dies havia rebut un email amb un projecte nou i que si volíem
volíem inscriure'm. Me'l va presentar, em va estar parlant i va dir que era interessant. Nos mandaron anticipadamente, por decirlo de alguna manera, el comunicado de que había un proyecto nuevo que se llamaba, referente a la energía, cuando se acabasen los combustibles fósiles, ¿qué iba a pasar? Un proyecto de energía y sociedad que iban a emprender en colaboración con TV3, con la Caixa, con la Universidad Autónoma, con científicos extranjeros. Carai, quin contrast! En el que habría soporte de materiales escritos y la posibilidad, que es lo más importante, de hablar con científicos tanto de la Universidad Autónoma como científicos extranjeros relevantes en el tema. A mi em va semblar interessant i sobretot que tenia fonts bones. Y se lo ofrecí a Almudena, porque me pareció interesante, como iba un poco despistadilla. Despistadilla? No sé. Jo m'estresso i no sé, estic bloquejada, podríem dir-ho així. Que espero que... M'ha dit molta gent que és la pitjor part d'estar un temps. Espera un segon, ara que hi penso, l'Ariadna és l'única que no ho té clar. Ya le he dicho que antes de marcharse de vacaciones tendría que tener algo claro y yo tendría que verlo, porque el verano tiene que servir para dar un avance al trabajo de recerca, si no luego es muy precipitado. No, a veure, la cosa va anar que jo no tenia tema i la meva companya Almudena tampoc. I la tutora doncs, es va implicar molt en buscar un tema de l'Almudena i van trobar un projecte a les dues i tal. I doncs, a mi això no va ser igual. Potser perquè es pensava que jo no tenia la mateixa implicació que l'Almudena o no sé. Su situación actual es la de aún no ha decidido nada ni sabe qué va a hacer. O por lo menos yo no tengo ninguna constancia. Tuvimos una primera entrevista con todos juntos en las que os explicamos lo que se pretendía en un trabajo de recerca, cuáles eran los objetivos, los pasos que había que seguir, cuáles eran las fechas que había que intentar respetar para que el trabajo tuviera continuidad y progresara correctamente, y a partir de ahí no he vuelto a ver a Ariana más que en clase de matemáticas. Perquè com que jo tampoc tenia tema, doncs tampoc hi havia res a parlar. I en el moment que li vaig exposar el meu tema també em va posar pegues i em va dir què tal, i fins llavors no hem tornat a una altra entrevista fins després que jo vaig decidir ja què faria i ho vaig concretar per mi mateixa. Sembla ser que hi ha visions oposades. L'Ariadna pensa que no ha rebut prou ajuda per escollir el tema i la Vicky creu que l'Ariadna no ha mostrat prou interès. És una llàstima que hi hagi hagut un malentès com aquest. La incomunicació és un problema. O potser és la hipòtesi el problema. Van passant els dies i els alumnes no progressen massa. Les cares ja no són les mateixes. Han passat 4 mesos i les vacances estan a punt d'arribar. Com avançarà la cosa? Quines dificultats tindran? Tinc el TR, encara que no ho sembli, tinc el TR aquí. És com, no sé què, era CTR. Bueno, doncs això, que vam anar cap a direcció contrària i li vam preguntar a una guàrdia si sabia on estava el port de Badalona i ens va dir allà. La part pràctica del vídeo no ha pogut ser. Per què? Sí, m'estic plantejant treure aquest projecte de l'escola i fer-ho directament en una... Mira, sincerament, pensava que abans de l'estiu anava a fer molt més i no he fet. Hola, anem en compte que això encara pot empitjorar. Per a més informació, no canviïn de canal. El teu treball d'hipòtesi? No. El meu treball és una creació que només es pot fer si tens un aprenentatge durant el camí. Així que pot no haver-hi hipòtesi? Però atenció, no tots els treballs tenen hipòtesi. En això jo ho insisteixo. Hi ha molts treballs que l'únic que tenen són preguntes. I que està estructurada a partir d'una formulació de preguntes, a partir d'hipòtesis o sense hipòtesis, però sempre amb un objectiu. De moment jo crec que el major progrés ha estat tenir clar que abans de fer l'animació he de tenir el guió fet i els personatges. De moment els personatges els tinc seleccionats i els tinc dibuixats. No sortiran a la llum, però sí. I pel que fa al guió, tinc la idea bàsica centrada i l'únic que em falta és decidir al final i marcar els eixos cronològics. Et preocupa el treball de recerca? Em preocupa bastant. No tant per la nota, sinó per una satisfacció personal. És un repte que m'he proposat des de petit, acabar fent una animació i si la faig, doncs, estarà el somni complit. I clar, vulguis o no, doncs, sentir l'orgull que has fet una cosa tu sol, que veies tan lluny, i poder-la fer com a treball, a més, i poder tenir nota sobre una cosa que a tu t'agrada fer,
no sé, a mi m'omple, sincerament. Bé, amb aquesta entrevista tan maca, arribem a l'estiu. És a dir, en aquests moments és importantíssim anar-se a l'estiu amb el treball mínimament definit, amb el tema definit, amb les preguntes definides, de tal manera que, com a mínim, tinguis coses a fer durant l'estiu. Sembla ser que això de treballar durant l'estiu és important. Fareu feina durant l'estiu? Ja l'estic fent. El que tinc claríssim és que al setembre vull tenir fet animació. I tant. Molt, molt. Que m'he de posar les piles a l'estiu perquè si no t'agobies a segon de batxillerat i no saps què fer. Sí, podem sí. Jo me'n vaig, però intentaré baixar. Tenia pensat treballar a l'estiu perquè, tot i que em pesi, ho he de fer perquè si no després aniré de cul. Durant l'estiu, si puc assistir a alguna d'aquestes teràpies de delfinoteràpia, si puc assistir a alguna d'equinoteràpia. Aquest estiu intentaré començar a gravar ja tot i editar-lo. Sí, el meu preferit és fer una part de final de l'estiu, que és quan tindré temps, quan torni a començar el curs, no més descansat. Que bé que tothom treballa a l'estiu. Quina sort! Se'n sortiran, senyores i senyors, que comencin les vacances. Bueno, vacances perquè així és com se li acostuma a dir. Pel que fa al documental, descansar més aviat poc. Mentre va passant l'estiu, aprofito per ensenyar unes dades. Jo, a l'abril, vaig passar una enquesta a tots els alumnes de segon. Primer de tot, els vaig preguntar si els preocupava el treball de recerca. Un 59% va dir que sí. Si és el vostre cas, tranquils, no esteu sols. Us puc assegurar que tots aquests han sobreviscut. La gent va escriure coses molt variades, des de et preocupes perquè ho veus com un treball molt complicat, fins a no em preocupava, ja que en aquell moment pensava que encara em quedava molt termini per pensar-lo i realitzar-lo. En aquell moment la cosa encara estava començant. El 50% dels alumnes ja havien concretat el tema i començat a buscar informació. La resta encara seguia despistadilla. També els hi pregunto què esperen que els aporti el treball. Mentre que la meitat esperen coneixements nous i una part ajuda per a decidir el futur, hi ha un 18% que simplement opina que res. Ups! Per acabar, els pregunto si saben com faran la feina durant l'estiu. Un 41% ho diu que ho té tot previst, i la resta encara no s'ho ha pensat. Això és pel que fa al meu curs. Què en penseu vosaltres? Us preocupa el treball? Què us aportarà? Com distribuireu la feina? Mira, sincerament pensava que abans de l'estiu anava a fer molt més i no he fet quasi res. Bueno, he fet algunes coses però no molt. M'he empastifat molt d'articles de diari, de llibres... En realitat no gaire. Vull dir, sé que jo em relaxo molt sempre. T'he de ser molt sincera, aquest estiu, durant el juliol sí que vaig fer coses, vaig buscar feina escrita, no, tinc 5-6 pàgines. 5 pàgines. 6 mesos després de començar el treball. No has complert les expectatives de feina que tenies? No del tot, però tenia a fer més, la veritat. I sobretot he fet com que, allò que a l'agost te'n vas aquí, te'n vas allà, no sé què. A veure, feina, no. Vaig avançar una mica, però no massa. No m'he posat a fer el treball i no he tingut una planificació. També he estat tot l'estiu al poble i allà no he tingut oportunitat ni de moure'm per parlar amb gent. Aviam, la part pràctica del vídeo no ha pogut ser perquè jo crec que es necessiten uns coneixements massa amplis com perquè jo pugui realitzar-lo, però així que jo crec que en comptes de realitzar-lo jo mateix explicaria com s'hauria de fer en el treball com si fos una part teòrica també. Bueno, a veure,
Jo en el fons ja sabia que a l'estiu faria més aviat poca cosa. Però bueno, m'hi estic posant ara i jo crec que me'n sortiré. Però si aquí ningú ha fet res. No, o sigui, tenia previst més feina i després te'n adones que l'estiu passa molt ràpid i que tampoc he estat molt temps aquí, o sigui, sí que podria haver fet més, però tampoc he tingut tant marge de temps, o sigui, n'hauria posat més. Com ja deia la Mapi, la gent fa menys del que es planteja. Fa menys del que es planteja. Però bueno, algú s'ho haurà muntat bé, no? Ah, la Jordana i la Clara. Sembla que no tenen problemes. Doncs la veritat és que personalment a mi no és que em preocupi molt. Només que ara sí, ja la tercera setmana d'institut ens estan posant molta feina i clar, o sigui, hi ha molta gent que la part teòrica, o sigui, no la tenim acabada la part teòrica, però la tenim molt avançada. Hi ha molta gent que això no ho té ni fet. Jo trobo que per estem bastant adelantades i podem anar bastant relaxades. Sabia que no em decepcionarien. Us en recordeu de que la Jordana anava a recollir unes mostres en barca? Jo, la meva opinió és que abans del 9 de juliol, abans que tu te'n vagis, fem... És que jo me'n vaig al 27 i torno el 12. Cada 27 tornes el 12. Com va anar? Bueno, vam quedar el dia després que jo tornava de Londres, que estava cansada, i resulta, vam quedar en un port, però ho vaig mirar al Google Maps i sortia que hi havia 3 ports a Badalona. Vam anar cap a direcció contrària i li vam preguntar a una guàrdia si sabia on estava el port de Badalona i ens va dir allà. I ens vam recórrer tota la platja i quan vam arribar havíem fet 5 minuts tard. Així que es va perdre l'experiència. Quina decepció. Sort que l'Oriol ha complert. La veritat és que ha anat millor del que esperava. He fet un canvi radical, vaig pensar que faria l'animació a l'estiu i al final vaig decidir que faria la part teòrica. Per tant, ha donat un gir de 180 graus i estic bastant content perquè la part que tinc feta és la que necessito per fer l'animació, que és el que realment m'agrada. Has tingut algun contacte amb el tutor? T'has ajudat d'alguna manera? No, la veritat és que aquest estiu he sigut bastant autònom perquè a més em van dir abans de l'estiu que potser tenia un canvi de tutor. Com? Què? Canvi de tutors? Què ha passat? Pues ha passat que ha arribat la crisi. Perquè recorten la plantilla, aleshores han tret l'hora del treball de recerca. S'ha passat que fins ara teníem assignats uns profes a l'equip de batxillerat i que es disposava d'una hora de recerca en la física en la qual alumne i professor es podien veure. I a l'arribar la crisi, l'empresa, l'Ajuntament, la Generalitat, han reduït el número d'hores existents a l'escola. I mentre abans podíem tenir els professors una hora per fer treball de recerca i disposàvem aleshores de 5 o 6 alumnes per dirigir treballs de recerca, al no hi haver hores han desaparegut professors. És a dir, ara tots podem ajudar, guiar, acompanyar, és a dir, tots podem participar. I els profes es queixen perquè a sobre tenen un munt de treballs de recerca i si no tenen aquesta hora, Abans hi havia gent alliberada de treballs de recerca perquè estava fent treballs de síntesi i ara tothom ha de col·laborar. I després ja no necessitem tant com abans la presència física. Ja he dit, tenim correus electrònics, tenim plataformes virtuals i a més, qui vol arriba a trobar llocs per trobades. Simplement això, no és una llegenda urbana, sinó és una realitat. O sigui que a partir d'ara tots els professors faran de tutors. I com afectarà això? No molt, crec jo. Que no m'afectarà molt perquè si no em canvien de tutora no té per què influenciar-me en el treball. El problema, o potser és l'hora, però bueno, ja s'intentarà trobar alguna hora per parlar amb ella. Se'm necessitaria, ara sí que trobo faltar, l'únic moment que trobo faltar el meu tutor de recerca perquè em digui, sí, vés per aquí, o perquè em digui, Laia, no, això no. Però no el tinc. Hi ha hagut unes setmanes de confusió en què no sabíem quin era el nostre nou tutor i que sabíem que la Farners no seguiria sent la nostra tutora. Llavors hi havia una setmana de confusió que nosaltres tenim aquesta part teòrica que li volíem ensenyar a algú però no sabíem a qui. Em preocupa potser que el treball no sigui el que s'espera d'un treball de recerca o que tinguin molts errors i moltes coses a revisar o que estigui anant per un lloc on no he d'anar. Perquè com que no tinc tutor no puc. La meva tutora continua sent la Farners, per molt que hagin canviat molts tutors de recerca aquest any.
I per sort, perquè al punt final el posava el professor, si volia o no volia seguir el treball, i per sort m'ha confirmat que seguia amb mi. I hi ha situacions diferents. Alumnes que mantenen el tutor, com l'Almudena, la Gala i en Roger, i altres que s'hauran d'aguantar, com en Pol, l'Oriol, la Laia, la Jordana i la Clara i l'Ariadna. Què és el que més et preocupa ara mateix? Que no em doni temps, que no tingui temps d'acabar el treball, perquè ara ens han dit que s'ha d'entregar el 10 de gener i no sé, ho veig com molt d'hora. La meva preocupació és saber en quin moment he de fer cada cosa, perquè ara tothom em diu no, part teòrica, després hi ha gent que em diu no, fica't a fer l'animació, no, fica't a dibuixar, no, i si no et surt... Encara que no em sembli, tinc el TR aquí. És com, no sé què, he de fer PR. Si no tinc res a fer, em dic a mi mateixa, tot i que no ho faci. Perquè com que és una que no, jo soc molt de fer el dia abans. Tots els deures i tots els exàmens i tot. Llavors, com que el PR queda molt, i penso, queda Nadal. Doncs la veritat és que, personalment, a mi no és que em preocupi molt. Només que ara, sí, ja la tercera setmana d'institut ens estan posant molta feina i clar. Ara mateix em preocupa més que no realitzar el treball, no aprovar el curs. I el treball de cerca em preocupa en aquest sentit, que vaig enrarit i que m'he de posar les piles ja. Durant l'estiu, bàsicament, estava bastant perdut perquè no veia com fer-ho i no tenia clar res. T'has posat en contacte amb el tutor durant l'estiu? No, encara no. És que no tenia por de dir-li alguna cosa, com que no tenia clar, volia esperar a tenir una mica ja tot decidit i tenir alguna cosa fet per... Doncs fins ara només he realitzat el que va ser la introducció. De moment tinc això, poc bo. Doncs ara estic bastant més preocupat veient com em va el curs. Sí, no em va malament, però necessitarà molt d'esforç i treball. La visió envers la recerca ha canviat. No em preocupa tant com altra gent, però una mica sí. Es pot dir que la gent ja està immersa en el treball de recerca, o ho hauria d'estar. Ja s'ha escollit el tema i la feina està començada, més o menys. No obstant, com hem vist, hi ha gent que encara no s'hi ha posat. Tens ja prou definits com són els personatges? Sí. Què portes? Porto uns exemples del que he estat treballant. Ara ja té força definit el que passarà. Bé, l'animació és una dedicatòria especial a tots els anys que porto aquí al Zafra i més concretament als alumnes als que tinc més estima. La meva animació es basa en fer una paròdia de tot el que passa en una setmana d'escola. Recordeu que l'Oriol havia d'aprendre a fer servir el programa d'animació? És a dir, si això ho hem de fer amb animació per ordinador, ha de conèixer el software, no el domina. L'aprenentatge ha estat mitjançant el llibre Adobe Illustrator de la marca Adobe i la veritat és que ho explica tot molt bé, he entès per què he d'utilitzar aquest tipus de programa i no m'ha costat massa. Menos mal! A finals de setembre es reuneix amb el seu nou tutor, en Carlos Ojero. Ell no coneix el treball, així que li ha d'explicar tot. Mi idea es aprender qué hay que hacer para conseguir dibujar una animación hecha por mí. De hecho, lo que van a hacer es una filmación en la que nos vamos a salir nosotros dando clases, supongo. ¿O no? Sí, bueno, hay una parte de clase y luego una parte de cada uno específica. ¿Por qué no tienes un guión previo? Ya lo tengo hecho. Claro, eso está todo hecho ya. Sí. Venga, enséñame. Bueno, o sea, lo tengo aquí. Lo escribo ya. Sí, si lo tienes en la cabeza, sí. ¿Cuánto piensas que dura la animación? De 5 a 10 minutos, pero más bien 5 que 10. Lo que yo tengo miedo, ¿sabes? Es que como es una producción, digamos, que no me digan, no tiene hipótesis, no tiene preguntas. Vamos a ver, los trabajos pueden ser una recopilación de información de la cual tú sacas una conclusión. Puede ser simplemente una pregunta. En tu caso es una recopilación de información, distintas técnicas de hacer animaciones y como conclusión de las distintas técnicas de animación has plasmado ese resultado. Bé, les trobades amb el meu tutor han sigut una mica estranyes perquè li he hagut d'explicar el que havia fet fins ara.
Per tant, ha sigut una mica de reorientació del treball. No m'ha fet canviar pràcticament res, em sembla bona idea i la veritat és que estic bastant content. És un tutor exigent, amb el qual no tinc tanta confiança com tenia amb l'anterior, però crec que de moment ens entenem prou bé. L'Ariadna és l'altre nou alumne d'en Carlos. També es reuneixen avui. Bueno, tengo el índice hecho, más o menos. ¿Vale? Tengo la introducción, que aún no la he hecho. Entonces, todo esto, lo que es la definición, un poco de historia. I explica que farà una reforma arquitectònica del seu agrupament escolta. O sea, los tendré que volver a trazar todos. Entonces, seguramente voy a ir a la administración pública a pedir que me hagan fotocopia de los planos originales para ver las medidas exteriores y eso. Ten en cuenta una cosa. Nadie va a corroborar que los planos sean correctos. No, a ver, se trata de que le dé rendimiento a tu tiempo. Parlen de les diferents consideracions tècniques i queden per reunir-se al cap d'un mes. Passo una altra enquesta a tot el segon i així veig com està la situació a nivell general. El primer que els hi pregunto és si han fet tota la feina que tenien prevista. Pràcticament la meitat dels alumnes no ho ha aconseguit. Ai! També pregunto si ha canviat el plantejament dels treballs. Sorprenentment, la cosa està molt igualada. La meitat dels alumnes diu que sí. I què és el que més els preocupa? Doncs la manca de temps és el que més es menciona. I també el fer la part pràctica. La pregunta més delicada és què t'ha portat el teu tutor? 16 cops es fa referència a l'orientació i consell, però també hi ha 5 persones que estan descontentes. S'hi escriuen coses com m'ha guiat en escollir tema i m'ha aconseguit el laboratori per a la part pràctica, o bàsicament res, penso que estava molt mal muntat tant com per part de la Generalitat com per part del Zafra. Es va quedar a gust, L'última qüestió és la nota que esperen. La majoria creu que traurà un 8 o un 7. Ara mateix et preocupa el treball de la cerca? La veritat és que sí, ja que el treball de recerca comporta temps i esforç, se'm juntarà amb l'esforç que hauré de fer per treure'm el segon de batxillerat i aquest primer trimestre ho tinc una mica difícil. Quina nota vols treure en aquest moment? Doncs jo crec que és difícil, potser voler dins de les meves possibilitats potser un 8. Que no sé, o sigui, joder, jo per voler un 10 però que no en tinc ni idea i, o sigui, abans m'imaginava una cosa perquè ho veia tot molt més fàcil i molt més, ui sí, ja és molt bé i tal, però ara que veig les coses com són i que, joder, que vaig no deixar temps, que faig anglès, que faig l'esplai, que faig 1000 coses, que no dona temps, llavors, doncs no ho sé. I em preocupa que és tard ja i que vaig endarrerit, o sigui, hi ha gent de tots els tipus, o sigui, hi ha gent que ha fet molt i gent que ha fet poc, però jo em considero que potser hauria d'estar amb aquesta gent que ha fet una mica més i que vaig més endarrerit per lo que hauria d'anar. Ara mateix em fa por això, relaxar-me molt, perquè jo soc molt relaxada amb aquestes coses i confiar-me, no de dir, bueno, això ho puc fer ràpid. 22 questions to get through in 1.5 hours. It's going to be very tight. So what we would like to do is to set up a line of the students. Dins del projecte aquest tan guai, on participa l'Almudena, fa uns dies es va fer una trobada al Cosmocaixa amb experts internacionals. Així és com va anar. El dia 22 d'octubre vam anar la Vicky, la meva tutora, Rubén i jo vam anar al Cosmocaixa a una discussió pública de què passarà quan s'acabin els combustibles fòssils. Vam assistir que hi havia científics d'arreu del món i diverses escoles. Doncs em va portar una visió diferent de molts punts de vista diferents. Bueno, no sé, curiositat. Em
vaig tenir més curiositat per aquest tema des de que ja... des del dia 22. Gràcies a això, també era un dels objectius de participar en el projecte, era aconseguir contactes, sobretot amb els científics especialistes en aquest tema. La Jordana i la Clara tornen a Badalona per fer una recollida de plàncton a alta mar. Sembla un bon plan, però així està. I així estan elles. Bueno, quina enveja que em fas? Com és que estàs bé? No sé, tampoc hi ha per tant. Total, un caos. Tothom vomitant i l'experiència no es va fer. Vam tornar en mitja hora. Quin xasco. Com ha anat? Com ha anat? A qui preguntes? A les dues. Ha sigut un èxit. Ens hem marejat, hi havia molt a la mar i no hem pogut fer res. No hem vist com recullem el plàncton. Mirarem un vídeo per YouTube. Què passa, Uri? Y todo el alternador. Me he deixat l'storyboard que porto fent. A ver si puedo con los consumos. I ara no s'ho creurà que l'he fet. I si el vas a buscar? És que vi molt bé. Se toca. Tu i jo l'hem vist, tu i jo t'hem vist, i l'Helena t'hem vist fer-lo. L'hem vist, però... ¿Qué pasa? Res. Cosas del directo. ¿Del directo? Que s'ha deixat l'storyboard a casa. ¿Qué dices? Jala, tío, pero si la estabas fent. Buenos días. Que me he dejado una hoja. Seguro que era la más importante. No, pero era importante. Primero es la introducción. Luego yo tengo pensado hacer el análisis de la historia. Vale. La evolución histórica de los, digamos, sistemas de animación, por lo que veo aquí. Entonces, una vez hago esto, dejar claro por qué motivo he elegido el dibujo. Entonces, una vez elegido el dibujo... La historia que vas a contar. La historia que voy a contar. Lo que a mí me preocupaba era el tema de que yo puedo pasar muchas horas haciendo esto y que luego no me las valoren. Por eso lo que yo voy a hacer es un estudio del tiempo. Si solo tuvieses que hacer el diseño de la historia, porque el aprendizaje del programa ya lo domina... Tardaria la mitad de tiempo, sí, o la mitad lo o mucho menos. Durant l'última reunió vam parlar de que hi havia coses que jo volia fer que realment no són necessàries perquè són una mica externes al treball. Com per exemple, fer un repàs a la història de l'animació. Jo pensava que era bé contextualitzar, i ell diu que el meu treball ja és suficient feina com per haver de fer una cosa que realment no té totalment relació amb el... Em feia una mica de por el tema de l'animació i aquest mes m'hi he posat en sèrio i veig que els resultats que em van sortint doncs, són els que esperava. Diria que més o menys ja tinc la base suficient com per continuar fent l'animació i no haver de canviar massa coses. El problema no es hacer deberes, el problema es empezarlos. Que si el bolígrafo, que si la hoja, que si espérate que voy a ver un momento la tele, que si espera que me voy al cine... Recuerdo perfectamente cómo empezó todo. Atender una cuestión. Para el lunes que viene me tenéis que entregar el trabajo de metales que acordamos el otro día. Ei, vinga, va. Si us plau, silenci. En Carlos li ha proposat a l'Ariadna un canvi radical que farà el seu treball més interessant. Li suggereix que en lloc de reformar les instal·lacions d'un cau, dissenyi un refugi autosostenible. Quasi no té res a veure amb el que l'Ariadna volia fer, però li sembla bé i adopta el tema. ¿De qué partimos? ¿De un refugio ya hecho o de un refugio que no está hecho? No, mi idea era empezar desde cero. Aquí he puesto los servicios que tendría que tener para acomodar a toda una unidad de niños de un CAU como sería el mío, ¿vale? Entonces, esto que tiene que tener 25 plazas aproximadamente.
realmente. Segueixen parlant de com ho dissenyaran durant una hora més, i ja està. El meu treball ha evolucionat molt des del moment en què vaig decidir canviar el tema del meu treball, perquè vaig acceptar la proposta del meu tutor, el Carlos Ojero. Aleshores ja tinc tot el treball completament encaminat i ara estic fent feina i ho vaig fent. La Jordana i la Clara es reuneixen amb el seu tutor, que ja no és la Farners, i parla amb ells. O sigui, el treball consisteix en això, no? En veure les diferències que hi ha entre els grups de zooplàncton a l'estiu, a l'octubre i no sabem si al desembre. I em van estar parlant de què és el que feien. De fet, la Farners em va explicar una mica de què anava i el vaig agafar jo també perquè jo el sé de Badalona i coneix una miqueta algú de per allà dintre l'Escola del Mar i com sempre em fa més gràcia. Però m'ho van explicar elles, mica en mica, amb les diverses entrevistes que hem anat tenint. Jo el primer dia que les vaig veure una mica peix, bastant verdes, que no sabien massa, i mica en mica s'han anat posant i ara ja veig que ja tenim bastant clar els objectius que tenim i sobretot la metodologia que cal seguir, que ho saben. Veig que estan ja en la bona... De fet, avui penso que és la primera vegada que veig clarament quin és el procés que han de seguir i elles també veuen clarament què és el que han de fer. Tenen molt d'entusiasme, tenen ganes de fer-ho. Jo penso que sí, pot estar bé. Recordem que ja quasi estem a novembre, senyores i senyors. Falten 2 mesos per entregar el treball de recerca i com està la cosa? Recapitulem. L'Ariadna, que no ha fet feina durant l'estiu, ja té el tema molt encaminat i ha començat a treballar. L'Oriol no ha fet massa part teòrica, però sí que ha estat començant amb l'animació, que és el centre del treball. La Jordana i la Clara, que com ja hem vist volen fer un estudi de l'evolució del plàncton, ja tenen feta la part teòrica i ara estan a l'espera de començar la pràctica. L'Almudena forma part d'un projecte sobre les energies fòssils i assisteix a una trobada amb científics. Té interès en el tema. En Roger, que esperava que li costés menys posar-s'hi, encara no ha fet res. Està començant el treball. En Pol, que inicialment volia fer un videoclip, al final només explicarà com s'hauria de fer, però només ha fet la introducció. I la Laia? Com li va la Laia? M'he posat en contacte amb una associació que hi ha d'anar aquest dissabte. Hi havia d'anar el dissabte passat, però jo treballava. Aleshores, aquest dissabte vaig a Rubí, que hi ha una associació, la senyora m'ha dit que puc anar-hi a veure una sessió. Bueno, anem a poc, que fa temps que no sabem res d'ella. El mes passat va anar a l'Escola del Mar de Badalona, on va parlar amb... Que un senyor molt maco. Que la va guiar en el seu treball. Van dir de fer una mena d'experiència amb ultrasons i mostres de cèl·lules d'eriçons per a comprovar els efectes de les ones de dofins. Jo què sé, a ella també li han canviat la tutora i sembla ser que no s'entenen molt. Primerament, jo vaig tenir una reunió amb ella i li vaig exposar què volia fer. Però clar, pensa que la primera reunió que jo havia tingut a la meva tutora de recerca va ser quan de l'Escola del Mar, és a dir, fa un mes. Ella va dir que ella no considerava allò una entrevista. Pensem que hem de fer 5 entrevistes perquè si no estem suspesos. I ella allò no ho va considerar entrevista. Jo no sé d'on trauré les 5 entrevistes perquè no tinc tantes coses a dir-li. Ella va començar a posar traves com bueno, és que això és molt difícil, és que si no et contesten què, és que vas molt perduda, vas molt atrasada, no sé què, no sé quantos... Jo era com... No, digue'm que sí, que segueixi per aquesta línia o no sé. Jo al principi pensava que ho faria tot l'estiu, que jo seria molt relaxada, que ho faria tot bé i que no tindria cap problema i que no m'afectaria per res del món. Aquesta és la primera sensació que tu tens. I jo tinc por de com em puntuarà ella. Perquè ella crec que no és conscient de la feina que jo he fet o he pogut estar fent. I per si les coses no eren difícils, aquesta és la Laia un mes després. Però dels cultius no serveix de res. L'entrevista que vam fer amb aquell senyor no serveix de res. Jo vaig anar a un centre d'acupuntura que és on es basa... on els xacres es basen... Bueno, l'acupuntura es basa en els llocs on estan els xacres i els dofins ajuden a obrir-ne un, tampoc serveix de res. Tot el que jo havia pensat i planejat no servia de res. I jo havia fet coses, m'havia llegit, m'havia patejat 1000 pàgines web de delfinoteràpia. M'havia mirat moltes coses, havia fet molta feina del qual jo podia escriure en un moment i no me servia de res. Jo crec que aquesta feina no la valora. I puc entendre-ho perquè, clar, ja no ho ha vist, però em fa ràbia. És a dir, el teu treball torna a començar. Com... A un mes d'entregar-lo torna a començar. Explica'm això. Aviam.
m'he trobat amb que no hi havia res, era un dels perills de fer aquest tema. I el vaig córrer, suposo que vaig ser massa optimista. Podria haver fet un treball descriptiu, n'he trobat de treballs de dolfinoteràpia fets a internet. T'escrivien, copia i pega. Ja. És més, ahir vaig tenir una entrevista. I la senyora... Jo havia sentit, però saps allò que fas oïdos sordos? Doncs igual. Però hi ha associacions ètiques que estan tirant per terra la dolfinoteràpia. Com que no hi ha resultats mèdics, no hi ha resultats científics i consolidats, diuen que els dofins no tenen per què patir tot aquest nivell d'estrès. A la Laia se li ha desmuntat el tema. S'ha quedat sense poder tractar la dolfinoteràpia. Ha de trobar una altra direcció. Farà el treball sobre la equinoteràpia. Estem anant amb tot preparat cap a l'escola Guimbarda, que és una escola on hi ha discapacitats i practiquen la ecoteràpia. I què faràs allà? En teoria, havíem d'anar a veure una secció d'ecoteràpia. El problema és que plou. Uns dies després aconsegueix entrevistar en Jordi Hernández de l'Escola Guimbarda, un centre d'educació especial on fan aquest tipus de teràpia. L'objectiu principal de l'aplicació de l'hipoteràpia crec que és el moviment que transmet el llom del cavall amb la seva marxa a la pelvis del nen i al tronc, no? Que és un moviment similar al que fa la nostra pelvis quan caminem. Llavors els nens que no tenen la virtut aquesta, que no poden caminar, aquest moviment diuen que afavoreix a restablir les asimetries musculars. Com a mínim, ara ja té on agafar-se. Però tindrà temps de fer-ho tot en un mes? L'Almudena també fa el seu treball de camp. A mesura que anava fent el treball vaig veure que necessitava el punt de vista d'un economista i em vaig posar en contacte amb el Jesús Ramos i em va dir que si volia assistir al dijous 9 de desembre a la UAB perquè em contestés unes quantes preguntes. I vaig anar, i em va contestar unes preguntes i em va contestar preguntes que potser jo les tenia, que no sabia com contestar-les, em va donar un punt de vista un punt de vista d'aquest treball des del punt de l'economia. I ja sigui amb transport privat o públic, s'utilitzaran recursos energètics. Seria millor potenciar el transport públic, però seria encara millor redissenyar com estan les ciutats per tal de disminuir les necessitats de mobilitat. No? Arriben les vacances de Nadal i és el moment de fer síntesi, no? Oh, i tant que sí, tots ho reconeixeran. I la gent que ho ha fet bé dirà, perfecte, he après moltíssim, ara sé com endreçar la informació, a on he de buscar... Sincerament, és una càrrega més. A mi no em sembla bé que la posin a segon de batxillerat, que és un curs que està molt comprimit perquè tenim la selectivitat i tot, i a sobre que ens posen el pes del treball de recerca, que és un gran pes, més o menys està igualat entre sí i el no. El que podria decidir entre que m'hagués... valdrà la pena o no, crec que serà la nota. Ups, potser no era el que esperàvem. Quan hagis acabat, podràs dir que el treball de recerca farà alguna pena, haurà compensat l'esforç? No, no crec. No, perquè, a més, de fet, avui hem estat discutint amb un company, el Roger, sobre l'impacte que tenia el treball de recerca sobre la nostra nota. En un principi sempre se'ns ha dit que la nota del treball de recerca és el 10% de la nota del batxillerat, ¿vale? Llavors tu penses que la nota del treball de recerca és el 10%, doncs automàticament penses que si treus un 10 et pujarà un punt la nota, no? Vull dir, és el primer que penses, és el primer que vam pensar tots, és el primer que portem molt de temps pensant. I al final vam fer la mitja, vam fer la prova de multiplicar, per exemple, en el meu cas, espero treure un 8 de nota mitja al batxillerat, ¿vale? Aleshores multipliques la nota mitja de totes les assignatures del batxillerat per 0,9 i després li sumes la nota del treball de recerca multiplicada per 0,1. Hem suposat que tenia un 10 del treball de recerca, cosa que dubto que passi, però bueno, hem suposat això. I em pujava la nota mitja del batxillerat a un 8,2. Llavors, 2 dècimes per mesos de feina, perquè per treure un 10 has de treballar moltíssim,
has de demostrar que has estat sempre allà, que sempre treballes, cada setmana, regularment. No val la pena. Bé, sigui com sigui, només queda la recta final. Arriba el Nadal, les vacances, el pessebre, el torró... Però on està la gent? La gent està a casa fent TR, menjant-se el pessebre, el torró i les vacances. Cal fer encara molta feina i queda molt poc temps. A vegades, fins i tot, costa mantenir la calma. A una semana para entregar el puto trabajo de recerca y no tengo internet desde hace 4 días. Estoy totalmente incomunicado, necesito ver tutoriales de internet. Estoy cabreado, no lo digo en coña. No lo digo en coña. Se va a ver un follón que no sabe ni dónde se mete. ¿Ahora qué hago yo? ¿Y vamos a enviar ese vídeo? ¡Y te voy a romper la cara! Sí. Mi hermana también está indignada, también. Tiene 10 años, y no puede colaborar porque no tenemos internet. Me parece demencial, coño, me parece demencial. Al final, tots se n'han sortit. Han acabat el treball de recerca i una etapa de la seva vida. Setting of the sun, with their breeze fall asleep, with all the friends and ours. Bon dia, Laia. Bon dia. Quina hora és? És tard. Sea lo que sea, és tard, perquè tenim el director. Què vas a fer avui al col·le? Entregar el treball de recerca. Només queda la presentació oral. Com us l'imagineu? Així? O potser d'aquesta manera. El cas és que jo no us ensenyaré com és. Si hi heu de passar, millor que ho descobriu per vosaltres mateixos.